Tenim moltes gràcies a tots els assistents per vindre a l'acte d'avui de restriccions ara i al futur. En segon lloc, moltes gràcies a Francesc Bayo per la seva presència i en forma part del Seminari d'Economia i Crítica Taifa. I pels que no sabeu, els que no coneu què és el Seminari Taifa, és un espai autoorganitzat dedicat a l'autoformació i la divulgació de la crítica de l'economia política amb l'objectiu de contribuir a la transformació de la societat actual envers una societat no capitalista mitjançant la creació i l'impuls del pensament crític des dels moviments i per als moviments socials. Recentment, si no m'equivoco, he fet l'11 informe. Francesc és un dels autors, fa més o menys un any que ho va publicar i tracta sobre la disposició de la vida quotidiana i bé, si voleu ho podeu consultar o descarregar íntegrament de forma gratuïta al seu lloc web. Per part meva, això és tot. I a continuació passo la paraula a Francesc Bayo. Moltes gràcies. Així que endavant. Primer de tot, gràcies per convidar-nos, perquè és molt gran també, i també moltes gràcies per la vostra presència, perquè la nostra feina no tindria molt de sentit si no pogués ser compartida, perquè a part que som un grup autoorganitzat i autogestionat, som absolutament voluntaris, vol dir que no ens guanyem la vida d'això, siguin nosaltres. Hem de treballar i fer altres coses per guanyar-nos la vida i això ho fem perquè hi creiem en això. I aleshores doncs està molt bé també això que tinguem l'oportunitat de compartir-lo. I el que m'ha mencionat l'Andreu, que en el que vulgueu entrar, no sé si això està en el que m'ha dit, si entreu a www.seminaritaifa.org, aquí podreu descarregar tota la feina que fem, que és absolutament gratuïta i a disposició de la comunitat. Aquí és on trobareu el darrer informe, el número 11, que l'hem anomenat la disposició de la vida quotidiana, que va precisament per explicar quins són els darrers atacs que estem vivint. Això que se li ha anomenat crisi per entendre-ho d'alguna manera, però que no deixa de ser un atac a la vida de les persones. I aleshores, en aquest informe, expliquem tot el ventall del que anomenem desposició, que bàsicament, perquè s'entengui, la desposició és, o sigui, el sistema capitalista té dos mecanismes d'explotació. El primer mecanisme d'explotació és en el valor treball. Allà és on primer estima. O sigui, treballem, canvi un salari, que després aquell producte, el que s'apropia al producte, fa el seu negoci amb el producte i aleshores té una plusvàlua. Aquí hi ha la primera fase de l'explotació. La segona fase de l'explotació ve per viure, necessitem un munt de coses. Des de l'habitatge, la salut, l'alimentació, i aquí és on ve la segona fase, que aquesta se li anomena de desposició, perquè és un cop que ja t'has guanyat el salari, és quan et venen a prendre aquella part que, tant per l'últimament, a més cada vegada més sofisticat, tant per el mòbil, tant per l'aigua, i cadascú vol la seva pessigada. I aquí és on també hi ha una part molt important, que és que en el darrer mig segle, s'havia anat aconseguint a base de, fonamentalment també, a base de moltes lluites ciutadanes, no per remuntar-se a les internacionals obreres de finals del segle XIX, etc. Tot el que havia estat l'organització del moviment obrer i la lluita contra el sistema en un moment determinat, en dos guerres mundials per al mig i de més, s'havien aconseguit una cosa que hem arribat a anomenar estat del benestar, que és una mena d'acte social en el que el capitalisme es conformava amb uns guanys no tan salvatjats i que la gent hi pogués no només viure una mica més bé, sinó tenir també dret i accés a una sèrie de coses que són vitals per a les persones, com és tenir, doncs, que les persones tenien assegurat un mínim de vida per l'ocasió del ressò. I aleshores, una part d'això és el que parlarem avui, que són els sistemes de pensions.
del primer que es va començar a arribar allà era que la gent quan es morís algú se'n fes càrrec d'ell i l'enterrés. Doncs després el següent pas va ser doncs, que la gent, quan ja arribava una edat en què ja no tenia capacitat de treballar, doncs no només s'hagués de fer càrrec les famílies de tenir cura d'aquelles persones, sinó que anar creant mecanismes públics que s'ha fet cura de tot això. Aleshores, això és l'embrió del que van ser després els sistemes de pensions, que és un dels pilars que més es van desenvolupar en l'estat del benestar, juntament amb els sistemes de salut i juntament amb els sistemes d'educació. I curiosament tots tres estan qüestionant en els darrers anys. Però és una cosa, o sigui, una cosa que ens hauríem d'agradar, i és que la gent no hem de recórrer a les lleis de pobres del segle XIX, que eren les que anaven recollint, la gent ja no tenia res més i ja movia pels carrers, doncs es va fer unes lleis de pobres. S'havia arribat a aconseguir una cosa molt més desenvolupada, que són els estats del benestar, i aleshores ara estem vivint un assetjament molt fort contra això. I una part d'aquest assetjament va contra les pensions. Anem a fer una mica de primera aproximació al que són els sistemes de pensions. Bàsicament hi ha dos. El més important, ja que ens importa a nosaltres, és el sistema públic. En els sistemes públics, fonamentalment, hi ha dos instruments que sovint estan combinats, però el més important és el paquet primer que hi ha aquí en negreta cursiva, que és el contributiu, que també se li anomena de repartiment, que és aquest mecanisme en què els treballadors actius cotitzen en funció del valor dels seus salaris a un sistema públic estatal. Això és molt important. Què és un sistema públic estatal? Què vol dir que és un sistema que ens hem dotat entre tots? Això és el que més s'acostaria a una cura col·lectiva per part de tots. Llavors, aquest repartiment consisteix en que les cotitzacions que es recapten anualment financen els pagaments de les pensions de cada any. Tot el que recapten, i a més constitueix una solidaritat entre els treballadors que hi ha en actiu, que són els que cotitzen, i els que han deixat de ser, que són els pensionistes. O sigui, els treballadors en actiu, que són els que estan cotitzant, són els que permeten engruixar uns ingressos que són els que permeten el pagament d'aquestes pensions. I això implica també una solidaritat entre persones de diferents generacions. Per què? I aleshores és un pacte que si funciona automàticament, o sigui, les generacions que tenen saben que estan treballant perquè estan cuidant a una gent major, que són els nostres antecedents, perquè quan nosaltres siguem gent més gran, els que vinguin al darrere tindran cura de nosaltres. Aleshores, això és molt important perquè s'estan intentant llançant discursos, o sigui, sobretot els grups polítics de dreta i el més vinculat al sistema capitalista, la manera que ha de funcionar tot això és el diari de Teras. I aleshores anem a posar aquest contra aquell i anar creant. I un dels últims que es veu és intentar a veure si es posa en contra de joves contra grans. És un dels, igual que també es mira de posar en contra treballadors en actiu amb treballadors, o sigui, treballadors ja no en actiu, per exemple, de jubilació. Són enfrontaments que es procuren. Una altra característica més que les pensions que es cobraran estan definides per als ingressos salarials i els anys de contribució. Això és bastant genèric en tot el sistema. I després, deia que això sovint estava combinat dintre els sistemes públics amb un altre instrument o mecanisme que és universal, que és finançat amb els impostos generals. Per això se'n parla de la Caixa de la Seguretat Social i els pressupostos generals de l'Estat, que aquest és el que és habitualment per a les pensions mínimes i aquelles no contributives. Grosso modo, perquè us feu una idea, dels 10 milions així de pensionistes que hi ha a l'Estat espanyol, mig milió serien d'aquests de pensions mínimes i no contributives i 9 milions i mig serien
qual no, o sigui, és un univers també menor, no? Enfront d'això, i absolutament oposat, hi haurien els sistemes privats de capitalització, que és cap on es vol portar. Aquí el que fan és les persones individualment fan aportacions a plans que són gestionats per entitats financeres, o sigui, ja és empreses del sistema, i aquí s'estava acumulant capital fins al moment de la jubilació. Aleshores, en aquest cas, les pensions es paguen en funció del capital que ha acumulat cada individu, o sigui, tant has aportat. O sigui, i els beneficis que es puguin obtenir amb aquestes aportacions, perquè suposa que el millor està sent 20, 30, 30 anys, i aquest capital acumulat, aquestes entitats financeres estan jugant amb aquest capital, invertint aquí i allà, sovint invertint en coses que després esclaten com a bombolles. I després, una altra característica és que el valor de les aportacions al fons sí que poden ser determinades, que és una cosa que es paga en el moment que un s'hi procura un fons d'aquests i es diu, bueno, com pots pagar o com pots pagar més? Ara, el que no sabràs mai és el que cobraràs, perquè això està condicionat al que hagis acumulat d'aportació i el rendiment d'aquells capitals, si és que ha hagut rendiment o si hi ha hagut capital, seré capçat. I també una altra qüestió que pot ser afectar més o afectar menys de venda, i és que clar, són fons privats en què hi ha uns partícips també. Uns partícips que, o sigui, són fons privats en el que ha fet col·lectius de gent ha fet una aportació a fons de pensions X, i aleshores aquells partícips també, això és una mica el joc de la piràmide, han entrat allà i mentre no tenen pànic i marxin, doncs aquella cosa funciona, però si hi hagués un pànic generalitzat i marxessin, allò s'esmicola. No és l'estat que hi ha al darrere i que hi ha uns compromisos, a vegades se'l pugui saltar o no, i després aquí ja veurem també la necessitat d'una pressió social perquè no ens prenguin el que ens hem guanyat en molts anys de lluites i de contribucions. Aleshores, què passa? En el cas anterior hi ha unes contribucions que se li diu contribucions però en el fons és fiscalitat. O sigui, literalment li podríem dir fiscalitat. Igual que paguem impostos per a l'IRPF, paguem unes contribucions a la Seguretat Social que en bona mesura hauríem d'entendre que és una fiscalitat perquè estem cobrint uns ingressos que són necessaris per pagar unes despeses que són necessàries perquè així ho hem considerat. I aleshores, aquí és on hem d'entendre que són mecanismes solidaris i a més gestionats per una cosa que li diem estat, que és una cosa que hem de ser tots, ho hauríem de ser tots, i sobretot perquè és públic. En aquest cas és diferent, són unes contribucions en què hi ha una acumulació, perquè és en funció del que hagi aportat cadascú individualment, i això donarà dret a unes determinades prestacions que serà particularment a cadascú, depèn del que hagi pogut aportar, etc. En aquesta confrontació, perquè hi ha una confrontació, hi ha un interès pel sistema capitalista per desvirtuar aquest i anar cap a aquest, perquè és el que controla les entitats financeres, el que voldrien controlar molt més encara del que ja controlen, que és aquesta part. És que estiguéssim aquí a despossessió. De la mateixa manera que ja ens van despossessir, hi havia hagut sistemes públics, fins i tot d'electricitat, d'aigua. De la mateixa manera que ens van despossessir, la Telefònica havia estat una empresa pública, no gaire ben gestionada possiblement, però era una empresa pública. Si s'hagués pogut anar a l'assalt i prendre-la i controlar-la en una banca, és un banc públic, almenys l'estem mantenint entre tots, el que passa és que no ens deixen fer el que potser voldria una gran part de la societat fer amb el que seria un banc públic. Aleshores, com que se'ns ha desposseït d'aquestes coses, doncs una de les coses que també se'ns vol anar a desposseir és cap als sistemes de pensions. Aleshores, això és una tendència, aquest assetjament ve de lluny, i és una tendència mundial. Això ja va començar, hi ha uns antecedents en els anys 70, va començar en Xile, curiosament, després d'un cop d'estat i contra
un govern que era del més decent i més social que podia haver en aquells moments en un país llatinoamericà, no va ser casual, i després va per tot la majoria, fins a la gènere de països llatinoamericans, es van estenent tots els sistemes, o sigui, es van arrabassar els sistemes públics, es van transformar en sistemes privats, tots els països de l'est, en el moment que es van transformar de països de l'òrbita socialista en països d'ara de l'òrbita capitalista, tots es van transformar cap als sistemes privats. I el Banc Mundial també, el Banc Mundial sempre fem feina, el Banc Mundial és un banc públic, perquè és disponible per als diners que paguen tots els estats. Dels nostres impostos hi ha una part que, com a estat espanyol, s'hi aporta al funcionament d'aquests senyors. Doncs aquests també diuen, no, això, cosa, com malament i tal, i per allà, s'ha d'anar cap a... Bé, doncs tot això, evidentment, també ha d'arribar a l'estat espanyol. I ja, el que trobem ja des de finals dels 80 és tot una sèrie de... El llenguatge és traïdor. A qualsevol cosa se li diu en forma. I clar, reformar què vol dir? Vol dir al final canviar-ho, però canviar bé o canviar malament. I aleshores, doncs, en aquest cas, són rebaixes sobre rebaixes. Hi ha hagut algun petit element positiu, per exemple, doncs, sí, en el cas, per exemple, dels homes es va aconseguir, per exemple, alguna que es feia, els més vells del lloc, ho sabem d'aquestes això, el servei militar obligatori, que eren 15 o 20 o uns quants mesos, depèn, que era un pagament fiscal en sang a l'Estat, doncs s'ha reconegut com a temps computat per a la Seguretat Social. No? Doncs ara les dones també, la maternitat, i se'ls està considerant doncs una valutat. Doncs és de les poquetes coses que, o millor quan es van fer els pactes de Toledo, que és un intent de fer un consens social sobre el sistema de pensions impactat en diferents agents socials, molt concret, els partits polítics, els sindicats majoritaris, algunes coses dintre del pacte de Toledo es van intentar fer per salvaguardar o tenir una mica cura del sistema i que no es desmandés més del que s'està intentant desmandar de l'autoritat. Bé, aquí, que li explicava abans a l'Andreu, hem d'anar una miqueta abans perquè, o sigui, el que ens volen presentar com a problema i ens volen presentar com a crisi, o sigui, el problema, la qüestió que hi ha amb el llenguatge, hi ha amb els conceptes, és que moltes vegades, nomenant les coses i intentant explicar les coses que ens volen volar les trampes. Per exemple, una de les coses que s'utilitzen de moment com a problema és que, o sigui, resulta que tenim una gran millora en la salut i les perspectives d'esperança de vida de la gent en les nostres societats, i resulta que en comptes de felicitar-nos, de dir, home, estem avançant, la gent ja no es mor als 50, ja no es mor als 60 anys, poden arribar fins als 80, als 90, tenim centenaris, doncs ara, i fer noves polítiques públiques per aquesta nova realitat, que algunes se'n fan, algunes fallides, la llei de dependència, per exemple, que per un intent va ser absolutament fallida, perquè no es va posar el que s'havia posat damunt de la taula, que eren els talents, altres coses, que si sempre civils, presidents, i tal i qual, més o menys, però resulta que en comptes de felicitar-nos tot això, es presenta com a problema perquè resulta que tenir més ancians vol dir que es necessiten més diners per finançar les pensions. Clar, un altre podria contraargumentar. I què passa? Que si tinguéssim una pujada de natalitat, no faríem escoles perquè, escolta, més que tenim massa escrius, què en fem? Els fiquem com a ramats, clar. Fem la pujada de les ràtios, i de que en comptes de 25 alumnes per aula siguin 28, siguin 30... O sigui, en comptes de felicitar-nos que tenim un bé públic, que és la salut de les persones, i que tinguin vides més llargues, doncs se li dona com a problema. En canvi, d'altra banda, tenim una reducció en el nombre de treballadors actius, que tant per motiu de la crisi, i això ha implicat un descens en el nombre de cotitzacions. Recordem que els sistemes contributius era que els treballadors actius utilitzaven en part els ingressos del sistema.
I a més tenim un altre problema que aquest ens l'han volgut amagar totalment, i és que a mesura que es va recuperant l'activitat en els diferents sectors o es van negociant els nous convenis, els salaris són molt inferiors. I aleshores això implica que les cotitzacions que estan vinculades a aquests salaris siguin molt, molt inferiors. Amb la qual cosa aquí sí que tenim un problema, perquè com que el mecanisme el tenim organitzat d'aquesta forma, si ataques a l'eix del mecanisme, que són els ingressos salarials de les persones, no només els estàs maltractant per moltes de les coses de la seva vida, sinó que estàs impedint que aquelles cotitzacions que surten d'aquests salaris permetin que hi hagi un sistema de pensions adequat. Això sí que és un autèntic problema, després ho veurem, perquè hi ha xifres sobre això. Però el més habitual és no mencionar-ho. Aleshores, clar, en comptes d'incidir en aquest factor, el que s'està incidint i se li vol donar importància és a la despesa, i aleshores vol tallar per aquí. Retallar. Ah, no, és que tenim massa gent gran, és que ens costa massa diners per gent gran. Bueno, un ministre del Japó va arribar a dir que és que la gent vivia massa. I li van arribar a dir, què vol dir això? Que la gent viu massa. No venim més enllà, però se sabia el que estava pensant. Aleshores, clar, després tenim un altre element, que és que quan es parla d'esperança de vida, l'esperança de vida és un indicador demogràfic que pot servir per algunes coses, que és perquè és un estàndard. És un estàndard que s'utilitza sovint per comparar el nivell de salut dels països, de saber en aquest país, si la gent es mor a 50 anys, en aquest país la gent es mor a 80 anys, vol dir que algú passa. Estem parlant de comitjos. Ara, això és una cosa que pot servir per aquest tipus de comparatives. Ara, no es pot utilitzar un indicador així estandarditzat per fer un ús individualitzat, que és el que s'ha volgut fer en la darrera reforma de les pensions. Perquè aquí sí que les esperances de vida ningú sap. No es pot dir. Aquí en aquesta sala podrien dir, oh, l'esperança de vida de provincia seria tant, però la de cadascú no. I en canvi, si el que es vol, que és el que estan pretenent, és tirar d'un sistema públic i col·lectiu a una cosa cada cop més individualitzada, aleshores no utilitzis un indicador estàndard preocupat de crear, i sobretot, si després, com a contrapartida, no t'estàs preocupant de crear, doncs, altres solucions, perquè també un dels altres problemes també que tenim amb l'esperança de vida és que la salut de tothom no és la mateixa. També, a mesura que la gent es fa més gran, és el moment que té més necessitats, tant mèdiques com d'assistència, etc. Si tu en paral·lel no tens una llei de dependència perquè t'has fet malament, inclús te la vols carregar, aleshores, i no els vols pagar pensions, estàs condenant la gent en els anys més últims de la seva vida a la més pobresa i ser. Aleshores, per què estàs utilitzant aquest indicador i a més com a penalització? Aquesta és una de les altres qüestions. Després s'han fet una sèrie de jocs malabars amb l'argument de la població. D'entrada, les projeccions sobre la població no han demostrat mai gaire encert, ni a Espanya ni arreu, perquè a més hi ha tota una sèrie de factors que són impossibles de calcular. O sigui, l'evolució dels naixements és una cosa que ningú no pot calcular. Igual que els moviments migratoris. A Espanya, per exemple, se'n parlava com un gran catastrofisme, com si cap a finals dels anys 90 seria una catàstrofe, perquè com a país, de cop i volta, etcètera, gairebé, en menys d'una dècada, gairebé 5 milions d'immigrants, i no sabem tampoc ni com gestiona això, després arriba una crisi i gairebé la meitat se'n van. O sigui, amb la qual cosa és una cosa, i més en un sistema com el capitalisme, que no preveu aquestes coses, és molt salvatge en el seu funcionament, aleshores no es pot fer jocs amb l'abast amb aquests arguments sobre la població. Llavors, en qualsevol cas, per exemple, tenim que les projeccions de l'Institut Nacional d'Estadística indiquen que actualment hi ha 8,6 milions aproximadament de persones més grans de 65 anys. Això l'any 2031 serien 11,7 milions, seria la quarta part de la població.
i en l'any 2066 serien 14 milions, aproximadament un terç de la població. Tan burros serem amb els avenços tècnics, amb les capacitats productives i tot, de que d'aquí a un horitzó de gairebé 50 anys no serem capaços, no de mantenir aquest 30%, és que hauríem de viure més de la meitat o gairebé un 80% de la població de rendes, com aquell qui diu, que treballin les màquines i que hi hagi un altre sistema d'organització productiva. Que en això ningú hi pensa o ningú vol pensar, o qui està pensant ho està tractant d'una altra manera. Sí, sí, ho farem, però ens aprofitarem, igualment, dels beneficis i de les plusvàlues que la gent ja s'espavilarà. Què és el que s'està fent en aquests llocs malalts de la població? Però en definitiva, fins i tot tenint en compte com han estat les evolucions de les projeccions passades, si entre l'any 50 i l'any 2000 la població de majors de 65 anys es va multiplicar per 3,4 i no ha estat una catàstrofe, si d'aquí a l'any 2066 es multiplica per 1,6 i amb més avenços tècnics i capacitats que tenim ara, on es veu o es vol veure aquesta catàstrofe? No se sosté. Aleshores, el que sí que hauria de ser preocupant i tenint en compte quines són les condicions de l'actual sistema públic de repartiment, és a dir, que se sosté per la població activa que treballa i que hauria de tenir treball, i el que sí que hauria de ser preocupant en aquesta projecció, i que és una projecció que és de les més reals, perquè sí que és una realitat constatable, que és que la franja de població que està enquadrada entre els 30 i els 49 anys es calcula que en els propers 15 anys disminueixin 4,2 milions. I això se sap, perquè és que els que a l'any 31 tinguin 30 anys ja estan vivint. I els que a l'any 66 tinguin 49 anys ja estan vivint, tenen 17 anys. Això ja ho podem saber. El que no podem crear ara és més població que a l'any 66 tingui 49 anys. Això ja no la podem crear, perquè havia d'haver nascut fa 17 anys. L'únic que la podríem crear és a base de migracions. Però demogràficament, en creixement vegetatiu, aquesta franja sí que sabem que tindrem un dèficit de 4,2 milions de persones en edat laboral. I d'això ni se'n parla ni ningú es preocupa. I aleshores, perquè mentre no canviem el sistema, si el sistema s'ha de sostenir en què la població en actiu amb els seus salaris paguen les contribucions fiscals, que són les que serveixen per pagar les pensions de la gent que està viva en aquests moments, doncs el sistema fa fallida per aquest cantó, però ningú es vol preocupar. I aleshores, aquí és on venim, que no se'n parla sovint, no es vol barrejar en qüestions de la seguretat social, i és que la precarització de les relacions laborals i dels salaris estan afectant els comptes de la seguretat social. O sigui, perquè aquesta davallada d'ingressos està molt afectada directament per dues circumstàncies que estan molt estretament connectades. Una són les associacions en el nombre d'afiliats en funció de les diferències entre ocupats i aturats. O sigui, ocupats són els que cotitzarien al sistema. I tenim que l'any 2007, que és l'any que oficialment es dona com any de l'inici de la gran crisi en què estem, el pic més gran d'afiliats que es va donar aquell moment era 19,5 milions i una xifra d'aturats al voltant de 2 milions. 19,5 milions afiliats a la Seguretat Social. Ara parlem de números russos. En aquests moments, juliol del 2017, la xifra, l'any de la gran recuperació, encara estem en 18,5 milions, encara ens falta 1 milió. Tenim gairebé 4 milions d'aturats. Aleshores, el sistema fa aigües i no li volen fer cas en la part que fa aigües. Però l'altra part més important i és que també hi ha oscil·lacions definides per la qualitat de les condicions de treball, en especial la durada dels contractes i els salaris. Si hem convingut que els ingressos del sistema és un impost, perquè és un impost, la contribució és un impost, un percentatge sobre els salaris dels actius, el que no podem fer és devaluar, desvaloritzar el treball dels actius perquè estem atacant el cor del sistema. I aleshores,
Si en l'any 2007 gairebé 8 milions de contractes del règim general, que és el règim més important de la seguretat social, on hi ha el que fa la població més gran, eren indefinits, i indefinits avui en dia encara implica unes condicions laborals molt concretes, a final de 2014, que són les darreres xifres, això va molt endarrerits, jo no sé si és, però encara estaven al voltant de 6 milions. O sigui, aquí tenim un problema. Un altre problema que tenim és que el percentatge de treballadors que cobraven fins a un salari mínim, salari mínim estem parlant de 600 i pico, 900 euros, en l'any 2008 era un 4,76% dels treballadors de temps complet. En l'any 14 era un 7,83%, o sigui, està creixent el nombre de treballadors de temps complet que guanyen fins a un salari mínim. S'està devaluant el valor de treball. Però és que en el cas dels treballadors de temps parcial encara és pitjor. En l'any 2008, just en el moment que s'entrava la crisi, els treballadors de temps parcial cobraven de mitjana un 25,9 o 26% menys del salari mitjà. Del moment, en l'any 2014 s'està cobrant un 56% menys del salari mitjà, i a més un salari mitjà que és menor que el salari mitjà de llavors. Aleshores, aquí és on tenim un canvi. Ara aquí, aquest quadre ens hem de tenir una estona, perquè quan es parla també de les pensions, com si fos que hi ha una cosa de venda, com si aquí hi hagués un munt de gent que s'estés a l'autoritat, estan fent un munt, estan escurant les arques de l'Estat, estan... Mireu, aquí hi ha dos grans eixos de columnes. Un és el total de les pensions, el de la renda, que aquí, aproximadament, grosso modo, hi ha 10 milions de pensionistes. I en el de l'esquerra tenim els que dintre d'aquests 10 milions de pensionistes són per pensions de jubilació, que serien aquelles que són per, que s'han guanyat per drets de contribucions o sigui tal com està establert en el sistema, X anys de contribució a la seguretat social, tens dret segons el salari que hagi tingut, tens dret total, i en canvi les altres són les complementades, aquests 4 milions d'estats, no? I també és on hi ha també aquelles que són l'orfandat, viudetat, les mínimes, etc. Bé, doncs, si veieu, agafem la columna que agafem, o sigui, fins a 300 euros, o sigui, el llindar de la pobresa està situat en el salari mínim, que seria 600 euros. Doncs, si mireu el percentatge acumulat, gairebé un terç, el 29%, gairebé un terç dels pensionistes estan en situació de pobresa, perquè estan guanyant menys de 600 euros al mes. I aquí estem parlant que gairebé un 30% vol dir quasi 3 milions de pensionistes. Però és que si ens posem en els 800 euros, perquè ara ja parlem de milionistes, jo encara recordo quan se'n parlava de la meva filla, que té 30 anys, i entre els seus col·legues, si és milionista, és un triomfador. És un triomfador, i no fa gaire, és considerat el milionista el trincat. Doncs ara la franja de fins a 800 euros, que és aquella, o sigui, els 10, aquells que han hagut de muntar el pollastre, ma pare, en l'aeroport de Barcelona, perquè els faci cas, i que els arribin a pagar, al final 200 euros més de més, el pollastre salari que tenien era 800 euros, per una jornada més comunals, dimecres i dissabtes, i matins, tardes i nits, o sigui, 800 euros, ara que considero com a salari, doncs el 63% dels pensionistes estan cobrant menys de 600 euros. Si quan es vol presentar el pensionista com aquell gran privilegiat, si és que es pot considerar un privilegiat que algú cobri més de 2.000 euros després de treballar 40 anys, estem parlant d'un 6% dels pensionistes, o sigui, estem parlant de 600.000 persones sobre 10 milions que podríem cobrar més de 2.000 euros, que són els que estem considerant privilegiats, que són gent que per haver arribat a això és
perquè han hagut d'estar 40 anys cotitzant pel valor proper a 3.000 euros bases contributives, 3.000 euros mensuals, eh? Sí, sí, és a dir, tenim uns sous alts a contribuir, no? Aleshores, aquí es veu molt clarament que, o sigui, el sistema de pensions, tot i ser tan desigual i tan injust, està resolent una situació, perquè la gent gran és la primera que sap també contenir-se i sap marcar-se un règim de guerra. Si s'ha de fer amb això, es diu això. I si cal, com que s'obri, ajudarem la família. Algú que no es té en compte. En un país on no tenim ni una dependència, no tenim ni beques, no tenim un munt de coses. Que allà on no arriba és tranquil que està la iaia o la iaia, que s'hi pot fer un pot de mà. I això, sí, no, aquesta casa vol tenir tot. Aleshores, bueno, això és només les dues lleis de reforma més recents que hem tingut. Fonamentalment, no m'entendré gaire les qüestions tècniques, si després voleu el debat les comentem, però bueno, tot ha estat anar a augmentar tots els requisits. No? Per tenir dret a cobrar la pensió, es pugen els anys de cotització. Per tenir dret a cobrar el 100% de la pensió que pertocaria, es necessiten més anys d'haver cotitzat. Fins i tot les prejubilacions, inclús estaves forçoses, una prejubilació forçosa vol dir que l'has estat tirat al carrer amb 50 i pico d'anys. I hi ha molta gent que està mirant d'agafar-se al mecanisme, que encara funciona per alguna gent, que si depèn has cotitzat des de 40 anys i tal, encara als 61 anys te'n podries anar i et foten una salvejada de més d'un 25% de la pensió que et tocaria. O sigui, no t'ha de gratis. Doncs tot això s'ha anat retocant a pitjor. Perquè el que ha importat més és aquestes tres parts de la dreta, que és augmentar l'edat d'accés a la jubilació, disminuir el cost de les pensions públiques, perquè tot això és el que permet que hi hagi un augment de les persones que vagin a cotitzar els plans privats. Perquè aquella gent que s'ho pot permetre, o aquella gent que estan espantant que això no funcionarà, no, no, doncs anem cap als plans privats, perquè aquest és l'acabo. Bueno, ja, el remate va ser la darrera llei de reforma, on es van inventar, fins i tot creen una comissió d'experts. Resulta que aquests experts són dues persones vinculades directament amb la patronal de les caixes d'estalvis, una altra amb un banc, quatre que havien treballat per asseguradores i la patronal del sector, i de la resta només tres tenien un perfil de defensa clar del sistema públic. En definitiva és una operació cosmètica, perquè després de molt temps, fins i tot quan es van, perquè això va ser una comissió que també van haver unes audiències públiques en el Congrés dels Diputats quan això es presentava, hi havia aquí fonaments i preguntava, però vostès han pensat quina seria una pensió adequada? No, no, la nostra funció no era aquesta, pensar quina és una pensió adequada perquè la gent visqui. No, no, ells només estaven obsessionats en trobar una fórmula que permetés retallar, que era el que volia el govern fer, el que va ser que volia aquesta pantomima de tenir una comissió, una operació cosmètica de falsa, una comissió d'experts, que és la que li justifica la retallada. I aleshores s'inventa el del factor de sostenibilitat. Això també són invents, perquè se li diu que ha d'haver un factor de sostenibilitat, perquè com que hi ha dèficit entre ingressos i despeses, doncs això és insostenible, s'ha de crear un factor. Però és que el factor de sostenibilitat només afecta a les despeses, curiosament. En comptes de dir, home, és que la veritat és que està entrant poc, perquè clar, si estem devaluant el salari, que és el que permet fer i tal, doncs mirem-ho, o posem impostos complementàriament perquè es cobreixi això, com ja es fa amb les no contributives i amb les pensions mínimes, etc. És que són molt poques encara. Aleshores, bé, es va atacar aquí. No m'estendré gaire, perquè a més són autèntiques filigranes. Per exemple, hi ha una cosa que li diuen el factor d'equitat intergeneracional. Amb això el que s'inventen és que es diu que com que els futurs pensionistes no tenen garantit poder tenir una pensió
equivalent a la que ja tenen els que estan dintre del sistema, doncs s'agafa un any base, encara no s'ha decidit quin, o sigui el 2014, el 2019, s'havia arribat a parlar el 2027, llavors aquell base li diem any 1, s'agafa quina és l'esperança de vida de la gent que es jubila en aquell any, i a partir d'allà, com que se suposa que cada any que passa la gent té una esperança de vida una mica més gran, aleshores es fa una equació entre les dues i clar, com que l'esperança de vida creix, hi ha una aliança al factor 1 i l'altra ha crescut, al dividir-la ja és 0,9 i pic. I a mesura que va passant això, es va, bueno, encara no s'ha estipulat ni quin s'utilitzarà com a any base i tal, però en el moment, els exercicis que es van fer per aquesta comissió d'experts i s'utilitzava l'any 2014 com a any base, que ja es pensa. Allà es feia un càlcul així aproximatiu que la gent que es jubilés en l'any 2014 se suposava que viuria 20 anys, 20,27 anys d'esperança de vida d'un mig. I aquí se li dona valor 1. Com a vida que va passant els anys, la gent tindria una mica d'esperança de vida més, se li aplica aquesta equació, amb la qual ja no cobra valor 1, sinó se li multiplica per ser un 90 i alt. Aquí la qüestió és que es veu que cap a l'any 50, la gent, si veieu, 0,8 ja està entrant en el sistema amb un 20% menys de la pensió que els que hi ha entrat en 40 anys enrere. Aquest és l'objectiu. L'altre és el factor de revalorització interanual. Fins a l'entrada en vigor de la darrera reforma, com anem a entrar? No sé si us estic atabalant molt o... Si hi ha alguna cosa, no us creieu, eh? Dieu, escolta, això que estàs dient és molt tècnic, o no sé per pillar-lo. O sigui, les pensions fins a l'entrada en vigor de la darrera reforma es revaloritzaven per a l'índex de preus del consum. Era una cosa que estava establerta per al Pacte de Toledo. El Pacte de Toledo era un acord social entre tots els partits polítics i els sindicats majoritaris que es va iniciar l'any 95, i amb això el que s'intenta era pal·liar la pèrdua del poder adquisitiu de les pensions. És el mateix que passa amb el salari. Es procura sempre negociar, com a mínim, a l'IPC, quan hi havia convenis i quan es podien negociar els salaris. Bé, l'objectiu anunciat d'aquest factor de revalorització és que es substituï aquest mecanisme anterior, és aconseguir l'equilibri pressupostari. I ja tornem a ser. Com que no es vol atacar a la mare dels ous, que és que els ingressos estan baixant, perquè ja sabem per què baixen, el que volen retallar les despeses, que en definitiva són les pensions, i aleshores s'aplica un altre factor de revalorització que no és el de l'IPC. I aquí no us ensenyo la fórmula, perquè és una cosa absolutament inventada, però al final tot el truc és per arribar a la conclusió de que les pensions es congelen, les vigents. O sigui, per no dir que es congelen, se li ha establert una clàusula a terra que augmenta un 0,25 cada any, que és congelat, perquè per malament que va fer la inflació, ara hi ha d'haver uns anys que està una mica estabilitzada, perquè clar, no està tan forta, però per poc que la inflació pugi a 1, 2 o 3%, aquest 0,25 automàticament és una congelació i aquí hi ha una pèrdua, o sigui, és una congelació i hi ha una pèrdua de la capacitat de compra de les pensions. O sigui, fins i tot la darrera ronda de la comissió del Pacte de Toledo, una de les intervencions que va haver-hi és un senyor que no és cap sospitós de ser precisament ni esquerranó, que és el president de l'Autoritat Independiente de Responsabilitat Fiscal. És una entitat que es dedica a supervisar els comptes de l'Estat, els pressupostos i tal. Ell es mou molt tècnicament. Doncs estan valorant que les pensions perdran un 7% com a mi del poder adquisitiu en el període 2013-2022. Només per aquest factor de revalorització. Això, tenim en compte que a l'índex de preu del consum estan considerant una cosa encara moderada, que seria 1,8. Hem conegut èpoques en què la inflació s'ha disparat més
i aleshores ja sabem quines conseqüències tindria. Bé, en aquest quadre que no s'hi veu molt clarament és per fer una comparativa i a més en l'any 2012, que és just un any abans que s'implementés l'última forma d'estructura de la forma que s'ha fet en el sistema de pensions, Espanya estava en el mig baix de la despesa en pensions dels països europeus, o com a mínim dels països europeus, que es diu que s'aspira a estar. O sigui, clar, tenim pel darrere, a part de Luxemburg, perquè Luxemburg és un país molt ric, tenen molts plans privats de pensions, però la gran majoria de països, us podeu imaginar Polònia, Hongria, Croàcia, Txec, Malta, Romania, Bulgària, són els països més pobres. La Unió Europea també són els països que tenen pitjor estat del benestar i són els països que es poden gastar menys en pensions. I en canvi, per damunt, doncs tenim, fins i tot tenim els grecs, tenim els veïns portuguesos, i ja no cal parlar de Dinamarca, com la d'aquests uns països que tradicionalment han tingut bons estats del benestar. Però és que les projeccions a futur, cap a l'any 50, totes aquestes dues dades són oficials, estan tretes dels bolletins de la mateixa Seguretat Social. Això està estret allà. Les projeccions que n'hi ha cap a l'any 2050, en el cas espanyol, és que s'arribi. O sigui, aquesta comparativa que es diu que les pensions, el cost de les pensions és un valor X en comparació amb el PIB, va molt bé. El PIB vol dir el producte que genera un país, no? Va molt bé perquè així es veu realment l'esforç fiscal, i en aquest cas l'esforç en pensions, que fa un país. O sigui, si un país del 100% que produeix se'n gasta 14 en pensions, sempre serà millor que en un país que se'n gasta 9 o que se'n gasta 7 del 100% que produeix. Doncs en el cas espanyol, en l'any 2010 s'estava gastant 10, l'equivalent de 10 sobre el valor del seu producte, i s'estima que arribaria a 14 cap a l'any 2050, quan 14, en l'any 10 ja n'hi ha un fotimer de països, inclús els mateixos grecs, que ja ho tenen, els grecs, no els que tinguin recolent enrere les circumstàncies que tots coneixem. Però els mateixos portuguesos ja estan en el 14% en l'any 2010 i aspiren a estar en el 15% en l'any 2050. O sigui, no n'hi ha una voluntat que això vagi a millora. Hi ha una voluntat que com a molt hi vagi a contenció o a la baixa. Bé, aquí més o menys s'explica una mica el que estàvem dient. O sigui, aquí ho veu, no? O sigui, en èpoques de crisi el treballador s'aprofita tot. Ja t'has aprofitat del salari, si és possible t'aprofitaràs de la seva pensió, si és possible t'aprofitaràs de la seva salut, un altre sector que hi ha molta pressió per privatitzar, fins i tot t'aprofitaràs de la seva educació, que també hi ha moltíssima pressió per privatitzar i d'una manera descarada, no hi ha coberta. Vull dir, si tingui, molts que sou joves, o si tingui fills en edat, per exemple, universitària, sabent el que implica en aquests moments devaluar com a valor un grau universitari, amb això ja no vas enlloc, ara estàs un màster. Però és que ara tot un màster val gairebé com tot el que t'has gastat a la carrera. I després necessitaré dos màsters. Per què? Perquè tot també hi ha un negoci. Igual que hi ha un negoci en la salut i s'ha vist que hi ha un negoci en les pensions. Perquè aquí és on tenim. O sigui, la cara oculta de la crisi del sistema públic de pensions és que el sistema capitalista, que necessita expandir-se contínuament, i les pensions privades són un negoci molt important que pot aportar beneficis. I a sobre, en moments de crisi, és quan el sistema capitalista aprofita per incrementar aquest poder de l'explotació. I ara ja interessa fomentar els fons privats. Però segueixen tenint un problema. I és que necessiten destruir el màxim que es pugui de l'estat del benestar perquè hi hagi un traspassament.
cap als sistemes privats. Això no es diu tan obertament, però es diu de manera més incorporada. Després us ensenyaré algunes declaracions d'Hiperco, que és la patronal d'aquest sector. El problema que tenim és que, clar, l'atac al sistema públic de pensions i pot tenir, directament ja sabem, conseqüències d'un augment de la desigualtat de les persones, que empitjora la cohesió social i més en un país com el nostre, on no tenim estat del benestar com cal. O sigui, el nostre estat del benestar està qualificat tècnicament, se li diu mediterrani o familiar, que passa com a Itàlia, com a Grècia, com a Portugal, com a altres països, i és que allà on no arriba l'estat, arriba les famílies. I això ha estat històricament, i encara passa. Encara passa. I mentre això existeixi, doncs, també se'n volen aprofitar d'això, i això d'una manera també significa un afebliment del sistema democràtic, perquè clar, quan de menys capacitat tinguem d'empoderament propi, de poder-nos valdre per nosaltres mateixos, i no tinguem aquestes dependències, doncs, aleshores, és una merda també de la capacitat de resposta i fins i tot de la capacitat de lluita de les persones. Només una petita repassada sobre com funcionen les pensions privades a Espanya. Les primeres legislacions són de finals dels anys 80, però des de llavors, malgrat que ha crescut força, no ha crescut tot el que esperava la patronal del sector. O sigui, des de l'any 95, que comença ja a haver un gruix de fons privats d'inversions, això és l'estoc anual, la valoració de l'estoc anual de tot el que la gent té posat en aportacions als fons privats d'inversions. Doncs, les darreres xifres no arriben a 86.000 milions d'euros. Perquè us feu una idea, això significa aproximadament el 8% del PIB. Això ens va bé per fer comparatives perquè ens permet comparar amb altres països. Per exemple, els holandesos, que ja els han ficat més cap a aquesta tendència, a la inversió en plans privats de pensions, com a percentatge del seu PIB, és el 178%. O sigui, la gent té estalviant més en plans privats de pensions, quasi que la riquesa nacional del país en un any. Els islandesos i els suïssos igual. Espanya està en 10%. Comparativament, els francesos són més baixos perquè els francesos encara tenen un sistema públic molt potent. Els grecs perquè estan també econòmicament molt matxacats. Una altra qüestió important en això, i és que està calculat per la mateixa patronal quant de capital es necessita reunir per rebre una pensió privada similar a la pública. Estem parlant d'uns 800-900 euros, que era aquell estàndard mitjà que dèiem, que és el que està cobrant gairebé el 65% dels pensionistes d'Espanya. Per poder arribar a cobrar això, s'hauria d'haver aportat un fons de capitalització de prop de 272.000 euros. Es pot admetre això. O per cobrar el que seria la pensió màxima, es requereix haver acumulat 747.000 euros. Perquè us fa una idea, segons la memòria d'un organisme que és públic, que és el Consejo Económico y Social, en l'any 2015, tenia valorat que el 85% de les aportacions que fa la gent a plans de pensions és inferior als 900 euros anuals. Anuals. I un 76% estaria per sota dels 300 euros. Em vaig perdre la molèstia d'un petit càlcul i aquests 272.000 euros hi ha una cosa que no és difícil calcular, com es capitalitza lliure, si les inversions han sigut adequades, bones, etc. Però surt un munt de mesos i a més a més important, ara no recordo la xifra, però en 30 anys una quantitat impressionant. Però és que el gran problema que estàvem és que els rendiments nets, els plans privats, o estan reduïts, fins al cas que no són tan elevats, o fins i tot estan tan impressionants. Perquè qui gestiona aquests plans de pensions
d'actuacions, una pregunta als seus partícips. Escolta'm, això nosaltres no ho ficarem en deu de xinesa o comprarem pous de petroli a al Golf de Mèxic. No li pregunto. I si l'operació surt bé, surt bé, si surt malament, doncs com que no són diners meus, perquè del que sí que viuen des d'aquestes històries és de les comissions que cobren, i que són molt altes, i que està calculat en el rang de vida d'un fons privat d'inversions, acumulant la comissió anual que la gestora que està cobrant en uns 30 anys, que ara últimament per llei s'ha posat en 1,5, vol dir que en 30 anys, un 30% del que has aportat en el pla de pensions, més d'un 30%, s'ha de constituir comissions. D'això diuen. A banda de que després tenen capital per jugar aquí, especular, un treball, que no es troti. I si va bé, va bé, i si va malament, ho sento. No se li pot pagar aquella pensió que vostè s'havia imaginat que se li pagaria. Ningú li va dir, perquè ningú et pot dir, en el moment que fas una aportació al pla privat de pensions, això donarà dret a cobrar tant, no? Tu estàs acumulant unes participacions que en el moment que te jubilis ja es durà per quan no. Aquí tenim els casos més dramàtics en els darrers anys, 2014-2015, de davallades en la rendibilitat dels plans de pensió. Bueno, ja per rematar, aquí és una mica per on els agradaria que anés les coses. El roto, que sempre l'encerta molt bé, per garantir el futur de les pensions, el que cal fer és fer coincidir la data d'assolir la pensió amb la data de mort. Aquesta és la intenció. O sigui, que no puguis cobrar mai aquells diners que has de cobrar. Bé, per acabar, què podríem fer? Això és una cosa que ja hem vist en futur, està molt avançat. I hem de considerar-ho una qüestió de distribució social de la riquesa. O sigui, la sostenibilitat del poder públic s'ha de fer en aquells moments millores en el mercat de treball, perquè és el que permetria l'augment de les cotitzacions, i també un finançament a través dels pressupostos generals. Aquí necessitaríem una reforma del sistema fiscal. D'això, si alguna vegada teniu ganes, també teniu sessions preparades, que el sistema fiscal també se n'estracta. Aquí és l'altra part, que va en paral·lel a tot això que estem explicant. I aleshores també un nou model de pensions hauria d'estar basat en el futur. No tant en el treball, que és una cosa que s'ha vist cada vegada, es vol desvalorar més, sinó en la concepció de ciutadania, pel dret, pel mer fet de ser ciutadà. Igual que estem parlant de rendes bàsiques, de ciutadania, això ha de ser una cosa que en el futur ha d'anar per aquí. Sí, no, no, està molt clar, o sigui, a nivell polític, els governs, perquè això tant PP com PSOE, el PSOE una mica més de vergonya, i tal, però també, doncs, li tenen por als 10 milions de pensionistes. Però és que si aquests 10 milions de pensionistes, perquè voten, es fessin 10 milions de llei per l'altre, hòstia, hòstia, estaríem parlant d'una altra cosa. Estaríem parlant d'una altra cosa, eh? Heu 15M, tancada pas del poble, que ho sabrem i ens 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 dos moments aquests. O sigui, estaves en la direcció general i veies a la subdirecció general treballant en una instrucció fora. A la gent que estava sentada allí, perquè deixen un govern sortint, entrava en aquell govern, la Generalitat, la Felicia, i la sensació que tenia aquí s'acabava en un caire i pur pànic. Pànic. El que passa aquí és que no s'ho esperen. Ho parles dels que van entrar en helicòpter al Parlament de Catalunya. Eren moments de pànic. El que va ser significat. Ara tenim controlat una determinada de moment, no? Ja se'ns acabarà. És qüestió de l'horologi va corrent. Però en aquell moment van haver de pensar en solucions molt imaginatives, com les que posaven en marxa, i que tenia un suïcident per superar el pany que tenien en aquell moment. Era un cop, no sabia més mai. Ja se les prometia, no? No un professor més a càrrec, sinó el famós business family que continua funcionant com mai. Sí, sí. Home, a veure, quan està la majoria?
coneixem i que sabem a què s'hi dedica, perquè hi ha nombres que no s'han tan nomenat, i no, perquè si hi ha una cosa també que caracteritza també tot aquest món de les finances, dels bancs de la Xina, és que és molt, molt opac. Són transparents per el que volen, però és molt, molt opac. Ara sí que fan la seva pressió, els seus lobbies, van col·locar aquesta famosa comissió d'experts que va ser una pandèmia, la van capturar tot el moment, i va ser la manera de vestir una cosa que és que era infumable, però necessitaven vestir-lo. Per això la Covid del que fins i tot l'hem traduït, que era usada a Guineu en el Gabinet. O sigui, és la comissió, era expulsada la Guineu en el Gabinet. Teniu, això no l'expansió de Reclam. Ah, Reclam, i dius al patronal, l'aspecto, l'assegurança i la banca, però jo tranquil que jo t'arreglaré, hòstia, tranquil. És el mateix que si posava bo i ruït a dirigir. Home, jo això t'ho arreglo, i ho fa tranquil·les. Sí? Som la comunitat autònoma que encara es diu així d'Espanya que té el percentatge més elevat de privatització que resulta que ha estat fobiat per valencians i madrileños. Sí, el PP valencià i el PP madrileño ha fobiat el sistema de privatització del famós model sanitari català. El famós model sanitari català, per exemple, que ha estat copiat. Per això és el fet d'una legia que va passar a Catalunya, al maig de 2011, que ha fet això. Bueno, doncs, escolta'm, seran més coses? O no, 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 no,